Bon vespre, moltes gràcies per ser aquí. Avui commemorem amb aquest acte, diguem-ne, i penso que ho haurem de fer o hauríem de fer cada any, l'alliberament o l'abandonament del camp de concentració d'Auschwitz. Per què en dic abandonament? Els alemanys agafen els pocs vius que queden i que poden més o menys caminar i se'ls emporten caminant per la neu i el gel fins a Mauthausen, de la Baixa Silèsia fins a Àustria. Molts moren i els que queden mig morts allà es queden. I els russos encara triguen uns dies a entrar en el camp. Per tant, el camp no s'allibera mai, el camp l'abandonen. Jo us explicaré una mica per què parlar encara d'Auschwitz. Jo faré un marc total i intentaré fer el que no s'ha de fer, que és parlar i explicar-vos d'alguna manera el que jo penso que pot ser o que podem imaginar com a Auschwitz. I després la Rosa Sala Rosa baixarà en el detall més petit, més mínim, d'una persona. Perquè, és clar, totes aquestes monstruositats immenses del que va ser Auschwitz és la suma de moltes persones. I és a través d'això que podem arribar a mig comprendre una mica el que va ser aquest moment tan important de la història d'Europa. Jo sempre dic, i si em voleu portar la contrària no hi ha cap problema, que el segle XIX acaba el 1945, diguem-ne, no? Tota la... i que llavors comença una època, potser amb la bomba atòmica, potser amb Auschwitz, no ho sé ben bé, però que allí comença a acabar-se el segle XIX. La Rosa Sala, filla de català i d'Alemanya, és una germanòfila, traductora literària nascuda a Barcelona. Parla alemany, traductora de Goethe, les memòries de Goethe us les recomano vivament, i, diguem-ne, té una gran experiència com a traductora, autora, i escriu als diaris comentaris sobre cultura alemanya, sobre, i té una idea molt clara i molt precisa i molt diferent, crec, del que significa la història d'Alemanya en el segle XIX i XX. Els orígens, d'on neix, per què passen les coses que passen. Començo i acabo, jo parlaré només 10 minuts, de per què encara Auschwitz i per què tornar-hi sempre. Teodor Adorno, el filòsof, deia: escriure poesia després d'Auschwitz és un acte de barbàrie. Jo l'he comès. Al meu segon llibre hi ha tot un seguit de poemes, que en dic poemes d'Oswiecim, que és el nom polonès del que els alemanys em van dir Auschwitz, on intento acostar-me, diguem-ne, on intento acostar-me a comprendre. No? Auschwitz és inefable, inexplicable. Inefable és un adjectiu massa vegades atribuït a l'amor, i a la bellesa inefable, jo penso que aquí és la monstruositat que és inefable. I els dos autors que a mi m'han ajudat més a comprendre, jo des de la revista Life, que 1950 i pico publicava les primeres fotos d'Auschwitz, el meu pare hi estava subscrit, és un tema que he seguit des de sempre. Molta gent pel meu segon cognom, txec, austríac, es pensa que jo sóc jueu, d'origen jueu, i no saben que sóc de l'altra banda, cosa que jo mai he presumit de ser de cap de les bandes, diguem-ne, no? Però no sé per què nosaltres sempre estem a favor dels més febles. No? Hi ha dues persones molt importants, diguem-ne, dins els relators d'Auschwitz. Un és el Claude Lanzmann, que va rodar una immensa pel·lícula de 9 hores sobre Auschwitz, sobre testimonis de gent que havia estat a Auschwitz. Claude Lanzmann va ser parella de la Simone de Beauvoir durant 7 o 8 anys dels anys 50,
després va ser director de la revista L'Etat Modern, segueix viu, té quasi 90 anys, esplèndid en el seu mal humor i la seva ràbia, i vam tenir ocasió fa 10 anys de poder veure aquesta pel·lícula de 9 hores de testimonis de persones que havien estat als camps de concentració. Torno en aquesta idea de les persones. Com és incomprensible, no és sinó la suma de les experiències de cada una de les persones que van viure a Auschwitz. Ell, el Claude Lanzmann, no passa cap imatge dels camps de concentració, només fa testimoni, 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 testimoni de les experiències individuals. El mateix que fa Hermann Langsmein, homes i dones Auschwitz, agent d'Auschwitz, aquest home va estar com a comunista austríac presoner bastants anys a Auschwitz, va sobreviure amb certs avantatges, evidentment, parlava alemany com a bon austríac, era la seva llengua materna, i va saber capejar i sortir-se'n. Aquest llibre està fet a través de tots els testimonis, un a un, del que era Auschwitz o podia ser Auschwitz, no? És a través d'aquesta suma inacabable que ens hi podem acostar. Aquesta suma inacabable de què? Un dels principals misteris d'Auschwitz és quanta gent hi va morir. Mai no ho sabrem, crec jo. Mai no ho sabrem perquè dels països de l'oest d'Europa, França, Bèlgica, Itàlia fins i tot, Grècia, els presoners venien tabulats, numerats, amb llistes, però el tren que arribava a l'estació baixava molta gent de l'est d'Europa, d'Ucraïna, de Rússia, jueus o no jueus, que passaven directament a les càmeres de gas, i aquests mai se'ls va comptar, diguem-ne, no? Mai. Adoneu-vos-en que els judicis sobre Auschwitz, Alemanya, no es produeixen fins a 1965. És a dir, 20 anys després de l'acabament de la guerra, on tot estava ja, primer els 15 anys de silenci, on no era pertinent, o era vergonyós parlar d'Auschwitz, on era vergonyós parlar de les pròpies experiències, on ningú volia saber-ne res. Jo penso, i potser globalitzo massa, que amb la detenció pel Mossad, o el rapte pel Mossad, d'Adolf Eichmann, de l'austríac, que era l'encarregat del buró d'aconseguir els jueus de cada país, es posa de moda, i perdoneu-me l'expressió tan desagradable, es posa de moda potser el tema jueu. I a partir d'aquí potser es gosa aproximar-se o potser investigar una mica. Evidentment, els processos de Frankfurt es descobreix, s'intueix, es veu que el número podia ser molt més gran, immensament més gran. Però en aquells moments el món ha canviat, Yalta s'està portant Potsdam, la divisió del món, la Guerra Freda està en marxa, no interessa tocar aquest tema tan complicat, tan espinós, i es para molt. Jo vinc del món del cinema, potser alguns ho sabeu, i no sé si sabeu que John Huston i que Adolf Hitchcock, pels anglesos i pels francesos, ahir pels americans, van anar a rodar els camps de concentració just al moment d'entrar-hi. Les bobines del Hitchcock no es van obrir mai. Just revelades ja no va interessar mostrar-les al món. La monstruositat no era bona d'ensenyar. S'havia de fer la pau amb Alemanya perquè l'enemic esdevenia el rus. És a dir, sempre ha interessat molt, diguem-ne, posar aquesta pau de silenci, si voleu. També us volia indicar una mica en aquesta formació de la nostra percepció sobre Auschwitz, el llibre del Juan Garay Barlópez, egiptòleg, gran escriptor, en aquest llibre La Rosa Sala hi és citada moltes vegades elogiosament. Ell parla de los libros para el Führer, la biblioteca privada del Führer. És clar,
amb la lectura d'aquest llibre, que també tenim a la Biblioteca de l'Ateneu, si us el voleu llegir, si us el podeu llegir, es veu ràpidament que Chaplin va ser una broma, el gran dictador. Una broma ridiculitzant l'enemic, baixant molt el llistó per fer-lo comprensible o risible o mínimament acceptable. O fins i tot comprensible. Sí, era, diguem-ne, era un boig, era un eixelebrat amb la gent important que hi ha dins aquest, aquí, que li dedica llibres, que li dedica elogis, ens n'adonem, diguem-ne, que no és ben bé això, que hi ha una possibilitat d'acostament diferent, potser més impressionant i que ens fa potser molta més por. Des de sempre he coincidit amb el Hermann Langsbein amb una idea. Fa anys vaig llegir un llibre que es diu Das Tod ist meine Arbeit, La mort és el meu ofici. Se'n va fer una novel·la del Robert Merle i una pel·lícula, La mort és el meu ofici, on un noi que és fuster va esdevenint, es va transformant, va evolucionant o corrompent-se, no sé dir-te, perquè les dues paraules tenen valors, i no, es transforma, s'acaba transformant en un assassí en sèrie nazi. La banalitat del mal que diu l'Anna Arendt, la filòsofa. El Hermann Langbein sempre diu el mateix. Quan conec algú, penso què hauria fet en aquesta situació. Quin monstre hauria esdevingut? Com s'hauria transformat per la pressió terrible de l'entorn, diguem-ne, no? És sorprenent i ens ho preguntem. Quan baixaves del tren, els que arribaven als trens de la mort, els minuts de llibertat o de vida eren comptats. Podien ser minuts, podien ser hores. Es diu que cap presoner passava dels 3 mesos. Alguns van sobreviure i fins i tot alguns van seguir vius fins fa 3 dies o encara són vius, diguem-ne. Però jo li afirmava avui a la Rosa, quan parlàvem de què diríem i com ho diríem, que en aquell espai d'Auschwitz, d'Osvietchim, la llibertat era possible. És a dir, cada home i cada dona podia fer i podia aplicar el bé o el mal fins al punt que li fos possible, amb tota l'exageració possible. O podia esdevenir el més gran assassí. Com l'Irma Gessé o el Joseph Clerc, que el 1965 se'l va condemnar a la màxima plena al procés de Frankfurt, que era un infermer que cada dia matava 100 persones amb una injecció de benzè al cor, una darrere l'altra, dia darrere l'altra. Dius, però quina monstruositat és aquesta? Era, el seu ofici era matar cada dia una persona amb una injecció de benzina al cor. La Irma Gessé, que val la pena veure en les fotos, una vella dona de 20 i escaig anys, que se li va transformant la cara en una mena de monstre increïble, i que possiblement, si penseu en alguna dona als camps de concentració, us apareixerà la cara de la Irma Gessé. Que fins i tot s'explica, i aquí, Rosa, tens feina per escriure'ns un bon reportatge, que en els camps de concentració que va estar, diferents, tenia dins del poble del costat una cordobesa que era la seva amant sadomasoquista. Qui era aquesta dona? Ho sabrem mai, però fa gràcia aquesta proximitat d'una cordobesa amagada dins una habitació d'un poble del costat on ella dormia cada nit i amb qual tenia pràctiques sadomasoquistes el més aberrants possibles. No? Hi ha diverses persones d'aquestes i el Hermann Langbein es dedica a parlar d'aquestes persones individuals, suma de les quals arriben a fer un tot. Un tot comprensible, un tot incomprensible. Amb una de les persones que és a la sala, l'altre dia parlàvem, diu, jo he estat a Auschwitz. Jo li deia, tu no has estat a Auschwitz, tu has estat
el decorat d'una cosa que va ser Auschwitz. Jo deia, escrivia ara fa una estona, dic, si ens deixen entrar a mitja tarda al Liceu i veiem el decorat de la Traviata, encara que coneguem la música, encara que ens la puguem mentalment repetir, encara que coneixem la partitura, ens produirà la mateixa emoció que veure la Traviata de veritat, de que viure-la, diguem-ne? No, és sempre una aparença, sempre és una aparença de realitat, i veus el que va ser el camp de concentració, veus un tros de, i en el qual et pots imaginar moltes coses. Aquesta és la teoria de la Ruth Kluger, una immensa escriptora que tu em vas dir que ha estat a Barcelona, la teniu a Círculo de Lectores, que va estar, és viva encara, perquè ella va estar una vienesa, filla de Viena, que va anar a Auschwitz als 10-12 anys. Miracle, perquè era la frontera que els mataven tots directament, devia trobar la manera sempre arbitrària, sempre màgica, sempre estranya, molt curiosa, molt curiosa. No? Diguem-ne, els motius per sobreviure a Auschwitz eren, bueno, inexplicables, diguem-ne, perquè tenien sempre part del miracle, diguem-ne, no? No m'agrada gens les pel·lícules ni de l'Spielberg, sempre són ineficaces, petites, curtes, falses. Mai són del tot de veritat, no? Penseu que Auschwitz eren tres camps, Burna, Auschwitz i Birkenau, i 50 camps satèl·lits. Imagineu-vos el poder de destrucció més tots els altres camps. Aquesta és la biografia exculpatòria, diguem-ne, del que va ser dues vegades director del camp de concentració d'Auschwitz. Els països de l'est es van desfer molt ràpidament dels implicats. Els van penjar el mateix 45-46, en processos a Cracòvia. No en van voler parlar i, en canvi, aquí, diguem, a l'est d'Europa, de l'Europa democràtica, van trigar més a posar-se en marxa, a comprendre, a acceptar, etc. És una biografia certament justificativa, amb un pèl, però per altra banda, la banalització del mal que us deia queda perfectament reflectida. És un home que ens diu que ell només feia la seva feina. Das Tod ist mein Arbeit. La mort és el meu ofici, diguem-ne, perdoneu, ens ve dir entre cometes. En l'últim paràgraf d'aquesta biografia, ens ve explicar els països d'Europa, ara no m'hi he posat punt i no ho trobo, bueno, si no us ho explicaré, no hi ha problema. Ens diu dels països que no es van implicar amb la Shoah, amb la matança de jueus, i que no van voler exportar els seus jueus. Un dels que ell diu que Franco, malgrat les pressions de molta gent del seu govern, jo entre parèntesis llegeixo Ferrano Sunyer, diguem-ne, que va passejar-se per aquest Ateneu i va parlar des d'aquesta tarima moltes vegades, malgrat la pressió de molta gent del seu això, mai no va voler sacrificar els jueus, sefardites, refugiats, espanyols. En termes generals, això potser és veritat. En termes particulars, la Rosa Sala potser té alguna cosa a dir-nos, perquè no és ben bé veritat. La Rosa ha investigat molt tots els papers del govern civil, de les comandàncies militars i falangistes de Figueres, de la frontera de Girona, on moltes d'aquestes vides rebotades de vés a saber on, moltes d'elles no sabem d'on van i no d'on venen, i tampoc saps on acaben, no? Diguem-ne, a Miranda d'Ebro, al camp de concentració, o desapareixen cap al llibre, aquí el tenim, La penúltima frontera, és un llibre que et deixa, quan el llegeixes, una enyorança i un sentiment de derrota increïble, no? Perquè són gent que els veus durant una estona, els veus passar i ja està, i no saps res més d'ells, ni d'on venen ni on van. La Rosa té aquest poder abocador i avui ens vol parlar d'una història concreta, d'una persona concreta. Gràcies.
Moltes gràcies, Sergi, per aquesta presentació i per haver-me donat l'oportunitat de parlar la primera vegada de la meva vida aquí a l'Ateneu, en aquesta seu que afortunadament no només va acollir els Serrano Súñers, sinó també moltes altres persones d'un nivell intel·lectual extraordinari. I el fet de ser-hi aquí inhibeix una mica, però també, evidentment, fa molta il·lusió. Si bé és difícil conciliar la il·lusió o l'alegria amb el tema del que he vingut a parlar avui, Bé, jo he vingut aquí, sobretot, no en qualitat experta en un tema tan complex que ser expert en això és realment una arrogància, com a mínim qualificar-se com a tal. He vingut sobretot amb la intenció d'apropar-los una mica a l'Holocaust, perquè l'Holocaust se'ns està allunyant perquè, per molts motius, un d'ells és històric, evident, està morint potser l'última generació que va participar activa o passivament com a víctima d'aquest esdeveniment històric. Llavors, aviat ja no quedarà cap testimoni viu. Això, evidentment, ens ho allunya, ens ho porta potser a un discurs històric més fred, més racional, podria ser, però també perquè l'Holocaust és com un tema d'absoluts. L'Holocaust és que s'acostuma a veure com el mal absolut, l'Holocaust és el punt d'inflexió de la història, s'acostuma a posar com a una situació on no n'hi ha un abans ni un després. És com realment una categoria gairebé mítica, malgrat haver estat un fenomen històric palpable i més que real. També, com a mínim des d'aquí, des de Barcelona, des de Catalunya, el vivim lluny des d'un punt de vista molt més banal, que és el geogràfic. L'Holocaust ho associem amb Alemanya, òbviament, amb els territoris de l'est. Auschwitz està on ara és Polònia. Els polonesos s'enfaden molt quan es diu que és un camp polonès, perquè no és cert, realment va ser un camp construït per alemanys en un territori que havien pres els polonesos. Però ho associem amb geografies fins a cert punt llunyanes. Aquest immens oceà, no només de morts, perquè la mort, comparat amb la brutalitat del patiment del que estem parlant, potser per molts podia haver arribat a estar una redenció, una salvació, finalment. Però parlem d'un oceà de patiment que realment desafia la imaginació de qualsevol. I d'aquest oceà n'hi ha hagut com a mínim una gota que ha esquitxat també Barcelona. Una gota és una vida humana és molt. Dintre d'aquesta immensitat potser també podria ser molt poc, però és d'aquesta gota de la que avui els vull parlar, una esquitxada, si volen, continuar amb la metàfora, de l'oceà de l'Holocaust de Barcelona. Això, el fet de vincular l'Holocaust de Barcelona, evidentment, ens porta directament al tema complexíssim de la relació entre Franco i l'Holocaust. N'hauran sentit de tot, i en certa manera tot és veritat, excepte un aspecte molt concret que espero poder desmentir amb documents a la mà en la xerrada d'avui. És cert que Franco va salvar milers de jueus, també és cert que ho va fer a partir d'una data determinada. Abans d'això el que feia era posar-los en presons, en camps de concentració. Molts, és increïble que molts no coneguin la circumstància de que també Espanya ha tingut, no un, sinó diversos, però un camp de concentració molt destacat, que és el de Miranda de Ebro, a prop de Burgos, un camp on van haver milers de jueus. Alguns d'ells van arribar a passar ben bé 3 anys en aquest camp, un camp que realment està perfectament al nivell de molts altres camps de concentració, no d'extermini, però sí de concentració de la geografia francesa, alemanya, polonesa. Va haver un moment en què aquesta política va canviar. Aquí també en sentiran de tot. Alguns diuen que va canviar perquè Espanya va arribar a tenir la plena consciència del crim que s'estava efectuant. Altres el que diuen és que era una posició totalment oportunista i interessada per tal de guanyar-se el favor de les potències aliades en un moment on el fet que Alemanya guanyés la guerra ja estava molt lluny de ser una certesa absoluta, com es pensava encara en 1942. És un tema molt complex i encara n'hi ha molts documents que esperem aniran sortint a la llum.
És cert que darrerament ha hagut publicacions, no fa gaire, un llibre d'Eduardo Martín de Pozuelo, per exemple, Franco i l'Holocausto, on comencen a sortir a la llum documents que enterboleixen força aquesta imatge que es tenia encara fa unes dècades de Franco com a gran salvador dels jueus. És evident que els franquistes tenen interès obvi en veure-ho així. Per exemple, això està tret d'un blog que es diu Arriba, no cal que els hi digui res més, on posa que ni un solo judío, és l'antepenúltima línia, ni un solo judío español sufrió persecución por el hecho de serlo. No existe ni un solo caso, y eso no son conjeturas. Bueno, com a mínim aquesta frase espero poder-la debatir avui amb arguments incontestables, però seria injust veure aquest punt de vista només per la part profranquista, filofranquista, perquè també hi ha historiadors, gent sospitosos de partidisme de cap mena, com l'historiador alemany Patrick von zu Mühlen, que fa uns 20 anys va escriure un llibre en alemany sobre els passos de frontera i les experiències dels jueus a Espanya, i també ell va dir en aquell moment: no existe el menor indicio de que España participara indirectamente en el holocausto entregando fugitivos a sus verdugos en virtud de su filiación. Bé, en el fons, formulada d'una altra manera, és la mateixa frase que apareix aquí en aquest bloc d'Arriba, i també en aquest cas he de dir que espero poder-la contestar. Ho faré anticipant una mica un document del que parlaré amb més detall després. Mirin això. Això és un document del Govern Civil de la província de Lérida, on, si es fixen en la part que està en groc, se ha dispuesto su expulsión del mismo, del territori espanyol, por ser judía. Parlem del 30 de novembre de 1942. Una data, tornarem sobre això, però una data especialment crítica, perquè en aquest moment tota Alemanya ha ocupat ja França, i entregar a una persona a la frontera suposa posar-la directament en mans dels alemanys. Bé, veuen aquí que les frases que els he dit, les cites anteriors, queden invalidades, encara que només sigui per aquest document, i és de la història d'aquesta dona, la Jenny Kerr, nascuda a Lazarus, de la que els vull parlar avui. Aquesta és la nostra protagonista, la Jenny Kerr. Aquí la veiem al costat del seu marit, Nathan Richard Kerr, un comerciant de gra que vivia a Kaiserslautern. Això és rellevant per aquesta història, perquè Kaiserslautern és una petita ciutat alemanya situada molt a prop de la frontera francesa, això veurem que és rellevant, a la regió de Renània-Palatinat. Era una ciutat, encara ho és avui, força petita, però tenia una comunitat jueva bastant activa, d'uns 600-700 membres, amb una sinagoga que veuen aquí a baix, força impressionant, i que va ser destruïda, com tantes d'altres, a la nit dels cristalls trencats el 1938. La Jenny, suposo que la foto ja transmet una mica aquesta sensació, la podem qualificar d'una dona jueva, d'una burgesia, classe alta. El seu marit estava ben situat, ell era una mica més gran que ella, i d'aquest matrimoni van néixer dues filles, la Úrsula i la Mariana, de les que també parlarem avui. Però abans d'entrar a explicar una mica la història de la Jenny Kerr i com aquesta dona va anar a parar a Barcelona, volia fer un petit excurs que té a veure amb la nostra història. Això és una cerveseria molt famosa de Múnich, suposo que molts de vostès potser l'han visitat, Bürgerbräukeller. Té una capacitat per més de 1.000 persones, de manera que era un lloc al que als anys 20 a Alemanya era un escenari freqüent per parlaments polítics de diferent tipus. Adolf Hitler va parlar en aquesta sala amb molta freqüència, ja el 1923, serien dades en les que ell encara estava molt lluny de ser el que va ser després. Aquí a la foto del darrere veuran les esvàstiques, al final això ja és una reunió precisament del 1923, on el partit nazi, que en aquell moment encara es deia d'una altra manera, parlava a la multitud, que com veus una multitud molt considerable. Hem parlat de la Jenny Kerr, que és la protagonista d'avui, però tenim també un petit heroi, el Georg Elsa. Jo no sé si molts de vostès han sentit parlar d'aquest home. Aquí a la foto en grup de la dreta el veiem amb la seva nòvia. Georg Elsa era un fuster d'ideologia comunista
que va veure molt aviat que Hitler portaria Alemanya al desastre i a la guerra. Ell va decidir, de forma totalment individual, fer un dels atemptats a Hitler. Ja saben vostès que Hitler va patir molts atemptats i que el fet que sempre aconseguís sobreviure va alimentar també aquest mite de que la providència estava protegint-lo. I tots vostès coneixen, segur, un atemptat que jo trobo força menys heroic que el que va intentar perpetrar el Georg Elsam, que és la famosa Operació Valkyria. Per això voldria també parlar-li una mica d'això. El Georg Elsam era fuster, va arribar a la conclusió de que la sala cerveseria que han vist abans era l'escenari idoni per fer un atemptat contra Hitler. Va intentar que el contractessin com a cambrer, no se'n van sortir, i el que va fer va ser anar tots els dies durant un mes a prendre's allà una cervesa, i llavors quan s'apropava l'hora de tancar s'amagava i es quedava tota la nit sencera, tancat dins de la cerveseria, i va utilitzar les nits de 30 dies, és a dir, 30 nits, per fer un forat amb una de les columnes que es situava exactament darrere d'on anava a parlar Hitler al novembre del 39. Hi havia una data ja fixada per aquest Parlament. Suposo que la seva habilitat com a fuster el deuria ajudar. Això ho va fer durant 30 anys. Imagina quina determinació. La columna, no sé exactament aquesta fotografia, quina deuria ser, però aquí veiem precisament a Hitler uns minuts abans d'aquest atemptat del 8 de novembre del 39, uns minuts abans que es tallés la bomba que el Georg Elsam va amagar dintre d'aquest forat que amb tant esforç va estar fent. Sabem que Hitler va sobreviure, suposo que la història d'Europa i probablement del món hagués estat molt diferent si no hagués estat el cas. El resultat va ser aquest, això és la mateixa cerveseria d'abans, van morir 8 persones, hi va haver unes 60 ferits, no pas, evidentment, el que hagués hagut de morir en justícia en aquesta ocasió. Per què els explico tot això? Els explico perquè aquest tipus d'atemptat, si bé amb aquest atemptat els nazis van dir que havia estat el servei secret britànic en col·laboració amb un grup d'exnazis que s'anomenava el Schwarze Front, aquests atemptats, fins i tot en casos com aquests, en què la propaganda no ho vinculava directament amb cap participació jueva, acostumaven a tenir com a conseqüència algun tipus de pogrom. Així va ser en el 38, amb un altre atemptat d'un diplomàtic alemany que va obrir el pas a un dels pogroms més horribles que va patir la comunitat jueva alemanya, que va ser la nit dels cristalls trencats. Aquest cas, que és d'un any després, del novembre del 39, és menys conegut, però també va portar a la detenció d'uns quants de milers de jueus, sobretot també de la zona aquesta de Renània-Palatinat, entre ells el Nathan Richard Keam, l'espòs de la Jenny, de la que avui parlem. Ell va ser tancat en un camp de concentració, i jo amb la documentació he perdut el rastre d'aquest home amb aquestes dates, és a dir, tot sembla que en aquest camp de concentració va perdre la vida ja amb una data tan temprana com el 39. Perquè el que sí sé de cert és que la Jenny Kerr va quedar sola al cuidat de la seva mare, una dona gran. Les seves dues filles va aconseguir posar-les a salvo als Estats Units, amb una d'aquestes evacuacions de nens i d'adolescents que es feien en el moment, i van tenir la sort de sobreviure. Però la Jenny es va quedar a Kaiserslautern amb la seva mare gran, i del seu marit no ha tornat a tenir notícia. El cas és que aquí tenim un altre protagonista, aquest de la història d'avui, el Gauleiter, que va ser una mena de governador civil del Tercer Reich, en Robert Wagner. El Robert Wagner era un nazi fanàtic, absolutament indoctrinat, que tenia la il·lusió de poder ser el primer Gauleiter que pogués anunciar-li al Führer que la regió sota la seva jurisdicció havia quedat Judenrein, és a dir, neta de jueus, amb aquesta metafòrica de la neteja que tan agradava als nazis. Llavors va posar en marxa l'anomenada Wagner-Bürgel-Aktion amb un altre Gauleiter, que va consistir realment en netejar, entre cometes,
tota una gran part del Palatinat i també part d'Alsàcia, que entretant havia caigut en mans alemanyes, havia tornat a ser Alemanya. Aquesta acció es va produir entre el 21 i el 22 d'octubre de 1940. Ja saben que les grans deportacions massives les acostumem a situar en un punt bastant més tardà, cronològicament parlant, el 42-43. Però aquesta va ser una de les primeres. En el fons podríem anomenar-la la gran deportació inaugural de l'Holocaust. Va portar a camps de concentració a 6.500 jueus d'aquesta regió i ell molt orgullosament va poder anunciar-li al Führer que el seu Gau, la seva regió, va ser la primera d'Alemanya en quedar neta de jueus. Els explico això també perquè torna a afectar, deien que la política és el destí, penso que ho deia Napoleó. Realment la història també ha estat el destí de moltíssima gent. I la Wagner-Bückel acció que va encetar el Gauleiter Robert Wagner va portar a la Jenny Kerr i a la seva mare, aquesta senyora gran, al camp de concentració de Gurs, a la zona pirenaica, als Pirineus Atlàntics francesos. Això és una anomalia perquè, bé, vostès, i aquí trenquem una mica els estereotips, les deportacions, les grans evacuacions normalment es feien cap a l'est, és una mica el que tots tenim al cap, però en aquest cas, donar també la cercania, aquí veiem el mapa, la marca vermella és on es situa Gurs avui. Veuen aquí la línia fronterera, el Principat d'Andorra, a la dreta. El camp de Gurs havia quedat buit, havia estat acollint republicans espanyols. Durant un període no massa llarg va acollir també jueus, que després van ser alliberats, abans d'aquestes dates les que parlem. I en el moment en què el Gauleiter Wagner es va proposar netejar la seva regió de jueus, disposava d'un fantàstic, evidentment amb tota la ironia que em puguin permetre, un fantàstic camp de concentració totalment buit on podia portar aquests jueus. Donat que el Palatinat es troba en la zona fronterera amb França, en aquest cas excepcional es va fer el transport d'aquests 6.500 jueus cap a l'oest, apropant-los molt a la frontera espanyola. Bé, aquell viatge que va fer la Jenny Kerr amb la seva mare va durar 3 dies i 3 nits. Es va produir amb els famosos vagons de bestiar que coneixem tots i que van ser també els que es van utilitzar per fer després les deportacions a l'est del 42. El camp de Gurs no és un camp que associem generalment amb l'Holocaust, però n'hi ha tants camps, com ja deia Sergi, n'hi ha tants escenaris de l'horror en aquesta història. El camp de Gurs era infecte, vivien entre 60 i 80 persones en aquests barracons que no tenien parets, és a dir, no hi havia cap res que s'assemblés mínimament a la intimitat. Veuen a la foto de baix, a la dreta, que quan plovia, i per aquesta regió plou amb freqüència, tot quedava enfangat, avançar, caminar era dificilíssim, i a sobre era un camp on es separaven a les dones dels homes. Si bé gairebé la major part d'aquests 6.500 jueus que amb aquesta operació van anar per allà era gent gran, també nens, perquè tots els homes o bé havien estat portats a fàbriques per participar en fàbriques de munició, o sigui, com a esclaus, o bé havien emigrat. Ja, això és una part tràgica també de la història del judaïsme a Europa. Sovint, quan les famílies jueves disposaven de recursos que podien facilitar l'emigració d'algú, com suposo que encara amb altres premisses succeeix avui, normalment eren els joves i sovint els homes els que emigraven. I amb l'esperança de poder fer venir al país de destí després, més tard, a la gent gran, a les mares, als nens. De manera que el camp de Gurs tenia una població femenina força gran. I bé, s'ho poden imaginar, és a dir, l'alimentació pèssima, paràsits, malalties contagioses. La gent gran que va arribar a Gurs va morir normalment en les primeres 2 setmanes de l'arribada del camp. Entre elles també la mare de la Jenny. Va morir al cap d'uns 10 dies d'arribar-hi. La Jenny no, la Jenny va sobreviure. I bé, va sobreviure. I no només això, sinó que la Jenny, és una cosa que he anat aprenent a mesura que he anat acumulant documents sobre aquesta dona,
La Jenny deuria tenir un caràcter impressionant, perquè va tenir el valor i la iniciativa de fugir del camp de Gurs amb altres 8 o 9 jueus, tots ells homes, ella era l'única dona. Es poden imaginar que li pot passar a algun jueu en un camp de concentració governat pels nazis en aquestes dates. Parlem ja d'agost del 1942, o sigui, ella ha passat gairebé 2 anys en aquest camp. I com deia, es poden imaginar què passa quan algú intenta fugir, o sigui, és la llei de fugues aplicada a qualsevol fugitiu. Ella va aconseguir fugir-ne amb aquests homes i desconec els detalls, però en sortir del camp es va trobar amb el que era, a tota evidència, el seu nou amor. És a dir, sembla, tot apunta a que la Jenny Kerr va enamorar-se en el camp de concentració de Gurs, perquè ella es troba amb un jueu anomenat Max Ringsburger, que havia aconseguit fugir una mica uns mesos abans. Es troba amb ell. Max Ringsburger procedeix d'una altra regió totalment diferent d'Alemanya. També havia estat tancat al camp de Gurs. Tot sembla apuntar que va ser una història d'amor que es va produir en aquestes condicions infectes, inimaginables. Això també avala la idea de que el seu marit, segurament, o sigui, segurament la Jenny Kerr en aquests moments era vídua. Bé, què fan el Max i la Jenny? Hi ha un mes i mig o 2 mesos de temps on deurien amagar-se a algun lloc de la geografia francesa. Desconec malauradament els detalls. Sí sé que van aconseguir fugir i creuar la frontera pirenaica. Si veuen aquí el mapa és interessant perquè el proper moment on tenim constància arxivística de l'existència de la Jenny Kerr és aquí, a Coll de Nargó. Coll de Nargó ve a ser la sortida natural per carretera d'Andorra. Veiem aquí, no tenim punter, però bueno, suposo que ho poden veure aquí al mapa. Això implicava que suposo que amb algun vehicle, ella i el Max Ringsburger, segurament amb l'ajuda d'algun guia local, va viatjar cap a l'est fins a apropar-se a Andorra i molt probablement va creuar Andorra i va ser detinguda per la Guàrdia Civil a Coll de Nargó. Andorra tenia mala fama pel que fa als passadors de frontera, la té avui encara. Andorra és un petit territori neutral per a aquestes dates, una mica deixat de la mà de tothom, amb una tradició molt afiançada del contraband, amb molta gent que vivia del contraband i coneixia molt bé els passos de muntanya. El contraband a Andorra no era il·legal, a diferència del cas francès i espanyol. A Andorra el contraband estava permès. I bé, si bé n'hi ha hagut alguns passadors heroics a Andorra, com en Francesc Viadiu i alguns altres, ni a la fama, sembla que no del tot injustificada, de que molts dels passadors obraven només per interès econòmic. Molts d'ells tenen la fama també d'haver abandonat a la muntanya, a vegades fins i tot assassinat als jueus que passaven per tal d'endur-se les seves pertinences. No sabem qui va ser el guia que va passar la Jenny i el Max Ringsburger, anaven ells sols. Només sabem que van ser detinguts a Coll de Nargó i per la Guàrdia Civil, i llavors, com això queda a la província de Lleida, van quedar immediatament sota la jurisdicció del governador civil de Lleida. Aquí és on ens tornem a trobar aquest paper. Però bé, abans d'això, els governadors civils durant el franquisme venien a ser la màxima autoritat civil d'una regió determinada. Només el governador militar podia estar més o menys a la mateixa alçada. Eren freqüents les baralles, les picabaralles entre els governadors civils i els militars. Què es feia amb els fugitius del nazisme que arribaven a Espanya era una decisió que prenia normalment el governador civil. D'una manera, és cert que n'hi havia ordres genèriques que rares vegades es complien tal com realment marcaven les ordres de la superioritat, per molts motius, en part perquè n'hi havia molts agents i membres del funcionariat franquista subornables, també perquè a vegades les ordres es interpretaven una mica al propi arbitri. El governador civil finalment era un petit dictador a la seva pròpia regió
I així tenim que un dels arxius de governació civil del franquisme conservats pràcticament al 100% és el de Girona, i si mirem els expedients de frontera i els documents, una rica documentació de fugitius del nazisme que es troba allà a l'Arxiu Històric de Girona, veiem que en Paulino Coy, que era el governador civil d'aquesta província, no era especialment antisemita, era falangista, però no tenia, a part d'això, altres problemes amb l'afiliació, si volen, ètnic-religiosa dels fugitius. L'únic que la relació oficial d'Espanya amb els fugitius en aquests moments era la mateixa que teníem avui, més o menys, en la immigració il·legal. És a dir, si era gent sense papers, se'ls acusava de pas clandestí de frontera i anaven a la presó. Normalment anaven a la presó sota aquesta acusació, pas clandestí de frontera. Es poden vostès imaginar que per un jueu, en aquestes dates, 1940, 41, 42, tenir a replegar tots els papers necessaris per passar legalment per Espanya era simplement una impossibilitat absoluta. O sigui, no era pas desídia d'aquests fugitius el no haver fet els papers ni aversió a la burocràcia, era simplement una impossibilitat. Molts d'aquests jueus eren oficialment apàtrides, no tenien papers, no tenien passaports. És a dir, realment queda bé sobre el paper acusar-los de pas clandestí de frontera, però si ho mirem d'una forma realista, en el fons no deixa de ser una acusació que no tenia cap sentit. O sigui, en el fons eren refugiats i, tenint en compte que Espanya era oficialment una nació neutral, haguessin hagut de ser tractats com a refugiats. Però no era el cas. Aquests fugitius, per pas clandestí de frontera, eren ficats en presons, com deia una mica al començament, presons infectes. És cert que no eren pitjor tractats que tots els altres presos, la qual cosa no és dir molt, perquè ja saben vostès quines eren les situacions de les presons franquistes per aquestes dates. Sí que és cert que no hi havia cap tipus de maltractament pel fet que fossin jueus, com a mínim d'això realment no s'han trobat pràcticament testimonis, excepte el cas que li va tocar a la gent i que era el governador civil de Lleida. El governador civil de Lleida es deia en aquest moment Cremades Royo, era membre supernumerari de l'Opus Dei, amic personal de l'escrivà de Balaguer, evidentment d'ideologia molt dretana, havia estat diputat electe de la CEDA el 1936, i el senyor Cremades Royo sí semblava tenir motivacions antisemites. I ho demostra aquesta carta, aquest paper que ja hem vist al començament de la xerrada. Si mirem els documents equivalents del govern civil de Gerona, veurem que allà aquesta frase que està aquí en groc no apareix mai. El governador civil de Girona no tenia problemes amb l'afiliació dels fugitius, però aquí sí. I hi ha diversos aspectes molt interessants en aquest document. Primer, diu que sea obligada a repassar la frontera ya que penetró en nuestro territorio clandestinamente, això seria el pas clandestí del que els parlava, i s'ha dispuesto su expulsión del mismo por ser judía. I aquí tenim un cas clar d'un alt funcionari espanyol en exercici de les seves funcions que decreta la expulsió d'un refugiat per motius religiosos o ètnics. Això, en poques paraules, és un crim de guerra, tal qual. O sigui, és un compleix, això ho he parlat amb advocats, de fer totes les condicions necessàries per entrar a la categoria de crim de guerra, que de fet són crims que no vencen. N'hi ha un altre aspecte curiós en aquest document, i és que posa Jenny Sara Kea. En cap altra de les fitxes relatives a Jenny Kea, les entrades en les diferents presons per les que ara passarà, i així apareix aquest Sara. D'on surt aquest Sara? No sé si tots vostès ho saben, però va haver el 1935 a l'Alemanya nazi una mena d'afegit a les lleis de Nuremberg, que són anteriors, on s'obligava a tots els jueus a que col·loquessin entre el nom de pila i el seu cognom la paraula, el nom Sara, en cas de que siguin dones, o Israel, en cas de que siguin homes. La funció d'això és similar a la de l'estrella groga a la màniga. És una manera d'estigmatitzar a la població jueva i també de que en el cas de que els jueus, com molts d'ells intentaven fer, intentessin vendre les seves empreses per facilitar la immigració o vendre les seves propietats, qualsevol que entrés en relacions contractuals amb ells veurien immediatament que s'estava tractant d'un jueu i, com es poden imaginar,
actuarien en molts casos en conseqüència. És una forma més d'estigmatització. Però clar, aquesta estigmatització només afectava a l'Alemanya nazi, no hi havia absolutament cap motiu ni cap llei de Nuremberg a l'Espanya franquista. No sé exactament què va portar el senyor Cremades Royo a col·locar el nom Sara, en aquest cas. Deuria haver sentit que aquesta llei existia, li deuria semblar convenient. El cas és que és l'únic document que existeix on relatiu a la gent Iker on apareix aquest nom estigmatitzador. Bé, la gent va, curiosament, és una decisió que no he acabat d'aclarir, el governador civil de Lleida va estimar que tant la gent Iker com el seu acompanyant que ella va indicar com a marit, el Max Regensburger, fossin enviats a Miranda d'Ebro. Cosa curiosa perquè Miranda d'Ebro era un camp de concentració per homes, no acceptava dones. Però això va iniciar un periple que va durar diverses setmanes. Max i Jenny van anar per tota una sèrie de presons, per Logroño, per Lérida, Logroño, Burgos, abans d'arribar al camp. Cada cop que s'entraven a aquestes presons, les dones, els homes també, eren submesos a un procés de neteja i registre i desparasitació, que era, com es pot imaginar, extremadament humillant. Molt especialment, potser avui ho veuríem d'una altra manera, però molt especialment per aquestes persones que havien estat de la classe alta, que pertanyien a la burgesia, que de sobte eren tractats exactament igual com delinqüent. Les dones sovint anaven a parar, i d'això n'hi ha molts testimonis, a celdes infectes, sobrecarregades, saturades de dones, moltes d'elles criminals, normals, prostitutes sovint, i per moltes d'aquestes persones que no fa tant de temps havien tingut un nivell de vida, una educació, una classe social, això es vivia com una humillació absolutament terrible, no? Només pel delicte d'haver intentat fugir i salvar la seva vida. Llavors, el cap del camp de concentració Miranda d'Ebro va acceptar en Max, però va rebutjar a la Jenny per tractar-se d'una dona. Li va escriure al governador civil de Lleida, li va dir, miri, li torno a aquesta senyora per no existir ordres de la superioritat per a l'internament de mujeres en este campo. Tot el periple, amb totes les desinsectacions i parasitacions i neteges i tal que hem parlat abans, la gent l'ha de tornar a passar en sentit invers. Un altre cop fa nit a la pressió provincial de Logroño, després a la de Lérida, i torna a quedar sota la jurisdicció del governador civil. És llavors quan el governador escriu aquesta carta. Ens trobem el 30 de novembre 1942, tota França ha estat ocupada, la frontera pirenaica és vigilada per personal ensinistrat amb gossos entrenats per atacar directament a la jugular els fugitius. Les coses s'han posat molt lletges. Precisament és el moment en què es podria esperar d'una nació neutral o, si més no, no beligerant com Espanya, que protegís a una persona en aquestes circumstàncies. Però no ho fa. S'ha dispost l'expulsió de nostre territori per ser judia. Per expulsar a la Jenny, en aquest moment, i parlem del novembre del 42, un hivern especialment dur, no es pot fer per la frontera lleidatana. Els passos estan nevats, estan tancats, cal passar-la per la província de Girona. I és gràcies a això que hem trobat aquests documents, perquè aquesta correspondència ha quedat en còpia a l'arxiu del governador civil de Girona, el Paulino Coy, el falangista del que s'hi parlava abans. En aquest moment ja no és Paulino Coy, disculpin, és Díez Ticio, però bé. No ve el cas. El cas, la Jenny ha de ser entregada als enemics pel pas de Portbou. Això implica que ha de tornar a passar per una sèrie de presons i fer nit per entregar-la a Portbou als alemanys. Ella, evidentment, ho sap. L'última nit de totes la passa aquí, a la presó de dones de les Corts. Ara això s'està començant a conèixer una mica millor, no fa gaire, s'han fet unes jornades molt interessants sobre la presó de dones a les Corts. Per a aquells de vostès que no ho sàpiguen, la presó de dones tenia moltes presoneres polítiques amb els seus fills, com veu una foto de baix sovint, i també acollia a vegades, no amb massa freqüència, però a vegades aquestes jueves fugitives per pas clandestí de frontera. La presó de les Corts ja no existeix, però és exactament el mateix solar on ara es troba el Corte Inglés de Diagonal. O sigui, el que ara és el Corte Inglés, abans havia estat aquest edifici que veiem aquí.
Veuen a la foto de baix que se'ls obligava a fer el cara al sol. Una cosa curiosa perquè els règims, el falangisme italià i també els nazis consideraven que aquest tipus de gest polític era un honor que no havia d'estar-li reservat als jueus. El franquisme es veia d'una altra manera, de manera que també els jueus havien d'anar a missa els diumenges i havien de fer aixecar el braç i fer el cara sol. La gent hi arriba a la presó de dones de madrugada, entre la una i les dues. Llavors, en aquests casos, no es despertava cap de les monges per fer el registre, tot això, es deixava això pel dia següent i se la posava en una cel·la, que normalment s'utilitzava per la incomunicació, pel càstig de les preses díscoles. Allà és on va anar a parar la Jenny. I allà, el dia següent en principi havia de ser portada per bou. Hem d'imaginar-nos que la Jenny va estar tota l'estona, tot aquest temps, aquesta setmana, sota la vigilància directa d'alguna gent de les autoritats, Guàrdia Civil o policia. Acostumaven els jueus fugitius a anar emmanillats amb una gent. I bé, i aquí ens trobem això. Cumple a mi deber participar a usted que la detenida extranjera Jenny Kerr Lazarus, que ingresó a la una y media a la madrugada de hoy con suplicatorio, en calidad de transeúnte, se ha suicidado ahorcándose con un cinturón de cuero que llevaba. La Jenny Kerr es va suïcidar amb el seu cinturó. No es va prendre la precaució de treure-li, com s'acostuma a fer amb els presos, els útils que pogués portar, que poguessin afavorir una determinació com aquesta. Jo quan vaig veure aquest document, aquesta història, o sigui, jo, que havia documentat també en aquest llibre del que ha parlat abans el Sergi, jo em vaig quedar totalment commocionada. És a dir, de sobte, d'un arxiu ple de pols, amb uns papers vells, de sobte tens a la mà aquest document. Un suïcidi per desesperació que ha tingut lloc a Barcelona, a la presó de les Corts, a la meva ciutat, allà on ara és el Corte Inglés, on jo, com tots vostès, he anat a comprar sovint alguna cosa. Allà, aquesta dona, separada del seu nou amor, vídua, amb unes filles a l'altre costat de l'oceà, desesperada, sabedora que el dia següent ha d'estar entregada a la frontera als nazis, als seus grans enemics, decideix fer un acte de llibertat, i això enllaça molt el que deia el Sergi al començament. Aquest suïcidi jo penso que s'ha d'entendre com un acte de llibertat, un últim acte posterior de llibertat. Sempre m'havia preguntat una mica per els detalls d'aquest fet, gràcies al Justo Hernández, que és un historiador que ha treballat molt el tema de la presó de les dones, de les Corts, vaig averiguar que la nit en què va arribar de madrugada va ser rebuda per la Rosa Mateu Segalés, una anarquista, la segona a la dreta. Ella era una d'aquestes preses que havia de fer complir molts anys a la presó, de manera que les monges l'utilitzaven una mica com a portera, conserge, secretària. I va ser aquesta dona la que va rebre les situacions que ens podem imaginar, la Jenny Kerr, aquella madrugada, i la va portar a aquesta cel·la de càstig. Això no deixa ser una nota positiva perquè la Rosa Mateu, escoltant clandestinament la ràdio, havia arribat a sentir alguna cosa sobre el que els hi passava als jueus a Europa. Llavors, és de suposar que la va tractar amb compassió i que la Jenny, potser l'última persona que va veure en vida, va tenir amb ella alguna paraula amable. Quan es va trobar el dia següent el cos de la Jenny, les altres internes van quedar molt afectades per aquest succés, tant que van fer un tapís amb el fil que tenien per cosir i que li van donar força utilitzant aigua ensucrada per donar-li estabilitat. Li deien el tapís de la polaca, això ho he averiguat també per el Justo Hernández, que va conèixer la filla de la Rosa Mateu. Aquest tapís de la polaca va estar penjat en algun lloc de la presó en memòria de la Jenny, que era la que consideraven equivocadament polaca, sense que ho fos, era alemanya. I bé, aquesta història podria terminar aquí, però si tinc temps? Sí? La prolongaré una mica més perquè la història que ve després, que té a veure amb la burocràcia franquista en una manifestació força curiosa, penso que també val la pena sentir-la. Com sempre quan hi ha suïcides a una presó, encara és així avui, això es considera típic, finalment
el pres, el presoner està sota la custòdia d'una institució estatal, no hauria de poder-se suïcidar ningú, i normalment s'inicia una investigació. També en aquell moment, també el 1942, en el cas de la Geni. Llavors s'obre un procés. És curiós com el funcionari que va obrir aquest procés l'11 de desembre, és a dir, un dia després de la seva mort, ja sap per què s'ha mort la Geni. Diu, suïcidio de Geni Kerr ahorcada per estar cansada de vivir. Una dona que ha aconseguit posar salvar a les seves filles, que ha fugit, que ha sobreviscut més de 2 anys al camp de concentració de Gurs, que ha tingut el valor d'escapar del camp, que ha tingut el valor de refer la seva vida amb una nova història d'amor, que ha recorregut centenars de quilòmetres, que ha creuat segurament a peu les muntanyes dels Pirineus per la part andorrana, que no és precisament la més fàcil. Una dona que estava a punt de reunir-se amb les seves filles, o com a mínim això hauria pensar ella, als Estats Units, aquesta dona resulta que ve un funcionari franquista i ens explica a tots que estava cansada de vivir. O sigui, si n'hi ha una persona que hauria de tenir una força vital absolutament envejable, era sens dubte la Geni Kerr. Bé, aquest procés es queda, s'ho podem imaginar, penjat ja durant bastant de temps. El 1943 sembla que les coses van millor perquè com veuen el paper ja és una qualitat molt millor. El 1943 es decideix posar-li fi a això perquè no té cap sentit. Llavors, el procés és incoat, no sé si és la paraula catalana adequada, però no tinc això. Cumple a mi deber, no, això ja ho hem llegit. Bé, se haya justificado debidamente la perpetración del delito que dio origen a la incoación del presente sumario. És a dir, el delicte no s'ha pogut provar com perpetrat, no s'ha sentit ningú responsable d'aquesta mort, això és incoat tal qual. El cos de la Geni, per cert, va anar a parar a una fosa comú del cementiri de Montjuïc. Se li va fer l'autòpsia, he intentat aconseguir l'informe de l'autòpsia, però bé, ha estat impossible, espero poder-ho fer alguna vegada. I el que resulta especialment curiós, les seves filles van averiguar per aquestes dates, el 1943, que la seva mare havia mort, no conec els detalls, però sé que en una revista jueva dels Estats Units van posar una esquela. A l'esquela deien, acabem d'enterar-nos, d'assabentar-nos que la nostra mare ha mort. I uns 10 anys després, algú de la seva família sol·licita un certificat de defunció. He aconseguit tenir accés a aquest document i no deixa ser insòlid. Posa Geni Kerr, nacida en Seignora, domicilia, que no és veritat, perquè estava perfectament fitxada, domiciliada en la calle de Molins, número 11, ignorándose su estado, sentència, estado civil, bla, bla, bla. Bé, domiciliada en la calle de Molins, com pot ser això? Llavors veiem aquí, és el mateix document, falleció en su domicilio, el 11 de tal, tal, tal. Falleció en su domicilio. Bé, en aquell moment no existia Google Maps, de manera que averiguar, per la seva parentela dels Estats Units, averiguar que la calle de Molins número 11 és la mateixa adreça de la presó de dones de Barcelona, no hauria ser precisament fàcil. Deurien quedar, suposo, totalment perplexes en rebre aquest document, no deurien entendre res. I bé, jo trobo que és una estratègia clarament d'ocultació. De la mateixa manera que la Geni Kerr tampoc el dia següent va aparèixer mai registrada entre les recluses de la presó de dones de les Corts. Si he consultat a l'Arxiu Nacional de Catalunya els llibres de registre, el seu nom no apareix. I s'ha dit, tot sembla que es va intentar silenciar, ocultar, amagar una mica el que havia succeït. Bé, s'està acabant el temps, no parlaré del que ha passat amb el Max Regensburger. Ell va estar 6 mesos al camp de concentració de Miranda d'Ebro. Això és una part de l'expedient que se li va obrir quan va entrar. Em sembla significatiu perquè ell va dir que el 7 d'octubre de 1942, por los montes, pasó la frontera cerca de Seo d'Urgell, junto con su prometida. Això certifica la relació amorosa entre el Max i la Geni. La coda d'aquesta història és que
Mitjançant un historiador alemany de Kaiserslautern vaig aconseguir el telèfon i l'adreça postal de la filla de Jenny Kerr, que encara estava viva i vivia a New Jersey. Aquest historiador, per cert, és expert en la història dels jueus del Palatinat i quan li vaig escriure, li vaig enviar un e-mail demanant-li si ell casualment té més informació sobre aquesta dona i dient-li molt per sobre el que havia trobat, em va dir, miri, porto anys desitjant saber què se n'ha fet d'aquesta dona, perquè és un cas que m'ha interessat sempre especialment, perquè miri, aquestes oficines des de les que li escric a l'Institut de Recerca d'Assumptes Jueus del Palatinat que es troba a Kaiserslautern, aquesta mateixa oficina, aquestes quatre parets, eren a la seu del comerç de gra del Nathan Kerr, que era l'espòs de la Jenny Kerr. És una casualitat sorprenent. Llavors em fa molta alegria poder tancar aquest petit episodi de la història. Llavors em va donar l'adreça de la seva filla, em va dir que segur que la seva filla estaria molt interessada en saber aquests detalls. Gràcies a que l'historiador em va reconfirmar una mica amb aquesta idea, jo li vaig escriure, li vaig detallar en una llarga carta en anglès tot el que sabia, li vaig afegir fotos de la presó de dones, li vaig afegir una còpia de tota la documentació i dos dies després, de madrugada, vaig rebre una trucada d'una dona enfurismada que em parlava en anglès preguntant-me d'on havia tret aquesta història. Bé, quan un ha viscut durant prop de 70 anys amb una història determinada, una versió de les coses, una versió que sovint és una barreja de rumors, d'unes quantes dades, que un intenta enllaçar d'alguna manera, on tots nosaltres ho fem, intentem donar sentit als trossos de memòria o a les dades que tenim, quan un ho fa durant molt de temps, s'acostuma a aquesta versió de la història i no vol sentir-ne d'altres. Ella tenia una versió molt diferent, una versió, bé, des del punt de vista històric, totalment absurda, si bé legítima per la seva memòria personal. Amb ella, no sé pas com, tenia la convicció de que el Max Regensburger va ser un pillastre que va tractar malament a la seva mare, que la seva mare i ell estaven, de fet, ja salvats en un camp de refugiats d'Andorra, o sigui, sabran vostès que no hi ha hagut mai un camp de refugiats d'Andorra, però amb un suposat hipotètic camp de refugiats d'Andorra que ell l'havia deixat embarassada i que ella, per qüestions de punt d'honor, pel fet de no estar casada amb ell, havia decidit suïcidar-se a la mateixa Andorra i que el Max Regensburger, de totes maneres, l'havia abandonat per marxar des d'Andorra cap a Israel. Bé, ja han vist vostès que tot això ho porto documentat, la història real era molt diferent. Jo no sé com la seva filla, la Mariana, s'ha construït aquesta nova versió dels fets, però no es va voler creure la que jo li deia. Em va preguntar on eren les joies de la seva mare, va sospitar que jo tenia algun tipus d'intenció de fer xantatge o i que sembla que, bueno, que tot això era una mena de maquinació estranya orquestrada per al Max. El pobre Max va estar a Israel uns anys, no molts, dos o tres, i després va decidir anar també als Estats Units i vol, un cop més, la casualitat que visqués a uns 10 o 15 quilòmetres de la Mariana, de la filla de la Jenny Kerr. No es van conèixer mai, segurament no van saber mai que estaven visquent tan a prop. El Max va morir ja als anys 70 sense fills i sense casar-se. I bé, ens apropem al final d'aquesta història. Volia fer notar només l'estranya paradoxa de que a Kaiserslautern, a la ciutat on va viure la Jenny i la seva família, n'hi hagi un document en memòria de la sinagoga que va quedar destruïda el 38 i també dels jueus que havien viscut en aquesta ciutat i com veuen amb la fletxa vermella, la Jenny Kerr està registrada, està en aquesta llista de jueus assassinats durant el nazisme. No deixa de ser paradògic que a Kaiserslautern la Jenny hi figuri i que aquí, per les nostres contrades, quan hi ha una responsabilitat absolutament directa per part de funcionaris, per part de membres de l'establishment, del règim, ni tan sols es conegui la seva història. Suposo que encara queda molt per fer. Però bé, jo els volia explicar el cas, aquesta gota d'aigua de l'Holocaust, de l'oceà de l'Holocaust que ha esquitxat la nostra ciutat, que s'ha desenvolupat en llocs i escenaris que tots coneixem. Una història potser digna d'algun llibre o d'algun, fins i tot potser documental, no ho sé, una història
plena de matisos i que ens ha portat, si més no, amb aquesta única persona que no deixa ser una vida humana, l'Holocaust a Barcelona. I els agraeixo molt la seva atenció. Moltes gràcies, Rosa. Com sempre, l'Ateneu, si algú vol preguntar alguna cosa, si voleu fer algun comentari, tenim una estoneta per fer-ho. Ningú vol dir res? Gràcies, doncs. Ah, sí que hi ha una pregunta aquí, sí. No m'havia vist, perdona. Sí, sí. Sí, perquè n'hi ha diversos documents més, a part que no he mostrat aquí perquè tampoc, però està documentadíssim. Sí, sí, es va suïcidar, ni al part de la Guàrdia Civil, ni al procés, que és que consta d'unes 30 pàgines sobre el seu suïcidi, i després no hi ha cap rastre d'ella després d'això. No, jo no em refereixo a que continués viva després d'això, sinó que no l'haguessin matat. Ah, bueno. Clar, això no posaria la mà en el foc de que no fos així, però no veig que això beneficiés de cap manera a ningú, especialment a les autoritats de la presó. Era més aviat, el fet que s'hagués suïcidat era potencialment un motiu d'escàndol, sobretot sent estrangera, és a dir, no veig quina podria ser la motivació de que la matessin. A més, tenim el testimoni de la Rosa Mateu, de la seva filla, que és qui l'ha transmès, sobre la commoció que va causar trobar-se ahorcada amb el seu propi cinturó. Com estava en una celda incomunicada, ella va estar sola, sense la vigilància de ningú. De manera que, en principi, hauria de ser la primera vegada que va estar sola des de que va ser detinguda a Coll de Nargó, perquè, com deia, aquests fugitius jueus eren contínuament acompanyats per alguna autoritat, és a dir, no se'ls deixaven, n'hi havia realment por a que es foguessin, no? Una por absurda que es foguessin. I hauria de ser l'únic moment on ella va poder perpetrar el seu suïcidi. Hola, buenas noches. Cuando Hitler empezó su vida política, ¿tenía claro lo de los judíos, lo que posteriormente pasó con los judíos, o a medida que fue avanzando en su diseño político, los judíos le resultaron un chollo en el sentido de buscarse un enemigo para echarle todas las culpas? Quiero decir, no sé si me he explicado bien, ¿tenía claro desde el principio de su vida política que los judíos, o sea, lo que iba a hacer con los judíos? ¿O fue a medida que iban avanzando las cosas que se encontró la posibilidad de echarle la culpa de todas las cosas a un enemigo? Hitler fue antisemita, un antisemita destructivo desde el principio. O sea, en Mein Kampf, publicado en el 25, pero escrito un poco antes. O sea, ya hay un pasaje en que se decía que la historia, no lo recuerdo ahora literalmente, pero viene a decir que la historia de la Primera Guerra Mundial habría sido muy distinta si se hubiera gaseado a tiempo a unos cuantos judíos. Incluso emplea el término de gasear. Eso, naturalmente, no es prueba de que tuviera ya desde el principio esa intencionalidad. De hecho, existió durante unos años el plan oficial, que no se llevó a cabo nunca, era bastante disparatado, era llevar a todos los judíos a Madagascar y montar una especie de isla, gueto gigantesca en Madagascar, una historia disparatada y loca, pero documentada. Y fue ya en la reunión de Wannsee donde se determinó en el 42 ya oficialmente que la solución final pasaba por el exterminio. Esta pregunta nos lleva a un debate complicadísimo y que además nos apartaría un poco de la intención de esta conferencia, y es el tema entre estructuralistas o funcionalistas, y, o sea, si realmente Hitler lo supo desde siempre o si era más bien una especie de dinámica interna producida por las mismas estructuras políticas del régimen la que había desencadenado una especie de dinámica perniciosa que acabó con el exterminio. Es una discusión complejísima sobre la que ha habido congresos enteros. La verdad es que no me veo ahora mismo capaz de hacer un resumen de dos frases.
Y quién sabe, a lo mejor es que lo que está claro es que no pasaban estas cosas a espaldas de Hitler, o sea, de eso no hay duda alguna. O sea, Hitler tenía un control propio de un Estado totalitario, lo que estaba sucediendo. Vaya, ¿desde cuándo tenía en la cabeza ya con absoluta firmeza la intención de exterminarlos? Pues no se sabrà nunca, segurament. Hi ha molts autors abans que ja preveuen, inicien la revolució conservadora. Jo penso que això s'està couent a Alemanya des de molts anys abans. Perdoneu. Sí. No, segur. L'antisemitisme a Alemanya era molt intens. Hi ha alguns autors, el George Steiner, que diu que de fet que diuen que n'hi havia altres nacions europees occidentals com França on l'antisemitisme era encara pitjor i s'acostuma a posar l'exemple del cas Dreyfus. Però el cas Dreyfus finalment, encara que fos d'una manera gens satisfactòria, però finalment va guanyar la justícia, és a dir, finalment va haver un procés que va exonerar el capità Dreyfus. Jo penso que si la història del capità Dreyfus hagués succeït a Alemanya per les mateixes dates, aquest procés judicial tardà i incomplert i tot el que vulguin, però no hagués arribat mai a tenir una sentència absolutòria de la figura de Dreyfus. Jo penso que l'antisemitisme alemany és complex i té molt a veure amb la construcció nacional també d'Alemanya. És a dir, Alemanya era una nació sense estat durant molt de temps, fins a finals del XIX, llavors, la idea d'allò alemany s'havia de fonamentar en elements lingüístics i culturals i quan no hi ha un territori que defineix clarament una pertenença, és a dir, quan el nacionalisme és purament lingüístic i cultural, sovint, potser no necessàriament, però sovint es fa també a partir d'un enemic comú que permet la pròpia definició d'allò que és propi. En el cas del nacionalisme alemany, això va ser al segle XVIII, sobretot primer els francesos vinculats amb l'aristocràcia. Els aristòcrats alemanys parlaven francès, com els de tota Europa. I a poc a poc, malauradament, aquesta mena d'enemic comú que servia també per afiançar i per ajuntar el fet nacional, van arribar a ser-ho els jueus. És un dels molts elements, és un tema molt complex, tampoc es pot exposar aquí en dues frases, però sí que és un antisemitisme pervers en el sentit que estava vinculat a molts altres elements emocionalment molt forts de la pròpia construcció nacional alemanya. Anant més enllà d'aquí, una mica més enllà, l'antisemitisme polonès és increïble, l'antisemitisme bàltic és increïble. Diguem-ne que s'afegeix, penso que s'afegeixen coses de diferents procedències, però que... Sí, jo la vull felicitar per l'explicació d'aquest recorregut tràgic de la noia Kerr. Però, i a més, és molt difícil, perquè jo crec que de l'any 40-42 és com si s'hagués enfonsat el món dels arxius, perquè no existeixen, o sigui, els van amagar. I trobar aquestes dates no és fàcil. El que passa és que, ja és una cosa anecdòtica, com va arribar l'amor a Barcelona a Kaiserslautern per posar-la a la placa? Això estic una mica intrigat. Com va arribar, perdó? Sí, es va morir aquí una persona quasi desconeguda i que va tindre un recorregut i en canvi... Aquí està tot amagat, però a Kaiserslautern la posen a la placa. Bueno, els alemanys investiguen moltíssim tot això. Realment gairebé no hi ha regió o ciutat que no tingui el seu, a vegades per iniciatives privades, a vegades per iniciatives públiques, però el seu centre de documentació de les comunitats jueves alemanyes. N'hi ha moltíssim material descobert, o sigui, s'ha fet molta feina. I la Jenny, el cas de la història de la Jenny no es coneixia, la prova és aquest historiador especialitzat que no coneixia tots aquests esdeveniments, però sí que deuria aparèixer a la llista de jueus desaparescuts en el transcurs de l'Holocaust. No es deurien conèixer els detalls, però sí que sabia que la Jenny simplement no va tornar mai i va desaparèixer. Llavors m'imagino que això explica el fet que aparegués el seu nom en aquest document, juntament amb molts d'altres, perquè n'hi ha diversos centenars de noms en aquest monument. Hermann Langsbein explica que
la resistència d'Auschwitz trigava 48 hores en fer arribar un missatge a Ràdio Londres. Sembla increïble. En aquell horror podien fer arribar un missatge en 48 hores a Ràdio Londres, a través de pagesos de prop del camp, una xarxa que tenien muntada. Sí, la informació quan les coses són tan importants, diguem-ne. Hi ha algú més? Tornant al tema aquest de Hitler i l'odi... Perdó, dels... però on és? És que no la veig. Perdó. Ara la veig, sí. Et reconeixia la veu i no et veia. Escolti. No, que tornant al tema aquest de l'odi de Hitler, els jueus, hi ha un factor que normalment no està massa en compte, però hi ha un llibre de Maynard Keynes, ell hi va ser quan el Pacte de Versalles, i el Pacte de Versalles, que va tenir unes repercussions terrorífiques amb tot el que va venir després, precisament s'enrona de l'assessoria per part dels jueus al Pacte de Versalles, i està molt documentat en l'obra de Maynard Keynes, i potser això podria influir en aquest aspecte també. Sí, però aviam, és a dir, els jueus exactament qui són? Perquè es tendeix sempre a dir els jueus, perquè això els jueus ho han fet... Sí, sí. Sí, no, segur. I també va haver molts jueus en els moviments d'esquerra de tota Europa. I va haver també molts jueus que eren rics i que tenien molts diners, i també va haver molts jueus que eren pobres, vivien amb la misèria més absoluta. N'hi havia jueus, clar, i segur que n'hi havia jueus també assessorant en el Tractat de Versalles, ara no tinc constància concreta, però m'ho crec, així, per què no? Però clar, és que sempre això no és justificació de res, perquè si nosaltres hem tingut un professor... Segurament aquesta informació, puc ben imaginar que la propaganda nazi en algun moment, si realment va ser així, o sigui... La propaganda nazi hauria fer ús, perquè clar, qualsevol cosa que en el discurs oficial fos negativa i on hagués participat algun jueu, immediatament es construïen teories conspiratives. Però clar, a tots ens haurà passat que alguna persona de Còrdoba, potser, per posar un exemple trivial, potser s'ha portat malament una vegada amb nosaltres, i això segurament, si som sensats, no ens portarà a criminalitzar a tota la gent, a tots els cordobesos. Amb la categoria aquesta dels jueus es tendeix molt això, i n'hi ha hagut jueus en totes les classes socials, en tots els nivells educatius. Potser estadísticament una mica més per motius històrics en determinats oficis, en determinades professions. És cert que els moviments lliberadors d'esquerres van tenir potser més predicament entre les comunitats jueves que entre els que no ho eren. Però, i sí que és cert que la propaganda feia servir aquest tipus de coses. És a dir, si alguna cosa negativa n'hi havia passat i n'hi havia algun jueu pel mig, immediatament s'utilitzava aquesta dada per justificar o per explicar determinades actituds. Fixeu-vos, fins i tot, Primo Levi ho explica, el jueu italià que va estar al camp de la fàbrica de Burna, que alguns jueus alemanys que parlen yiddish, no sé, li neguen la condició de jueu. Diu, tu no ets jueu si no parles yiddish, si no sembles un jueu, si no... Ell té dificultat a defensar la seva condició de jueu d'una altra mena, un jueu burgès de Turí, enginyer, és una... Clar, fins i tot els propis jueus li negaven la condició de jueu. Bueno, és possible, no, diguem-ne. Bé, avui en dia encara si es parla amb algú, amb algun jueu, resulta molt difícil establir què és jueu, és a dir, és una... un sentiment de comunitat, és una religió. Molta gent creu equivocadament que només és una religió quan hi ha moltes persones que es qualifiquen de jueves però que no són gens practicants ni creients. És un grup ètnic, això també ens porta per camins força perillosos. Què és? És a dir, els mateixos jueus tenen problemes per definir en què consisteix això i encara així és una realitat incontestable. No? És molt complicat i si ho veiem des del punt de vista històric encara ho és més. L'estat d'Israel té molts problemes en fer una llei
per determinar qui és jueu i qui no és jueu, qui té dret a la nacionalitat hebrea i qui no té, qui no hi té dret. És... Sí. Sí, bona nit. El cas Thomas Mann s'assembla prou a aquest, que el cas de la Jenny que ens ha contat, perquè també, o sigui, va passar il·legalment la frontera, el van detindre a Portbou i també es va suïcidar. O sigui, Thomas Mann, vols dir Walter Benjamin? Sí, sí. Sí, sí. Sí, s'assembla, l'únic que amb algunes diferències notables, és a dir, el Benjamin no estava en una presó, es va suïcidar en una pensió perquè se li, o sigui, tenia... O sigui, pensava que el dia següent seria tornat a la frontera i molt probablement hagués estat així. Però clar, el Benjamin es va suïcidar el 1940. En aquell moment tota França no estava encara ocupada. De fet, Portbou feia frontera amb la malament anomenada França Lliure i sap, perquè n'hi ha testimonis i casos, que allà n'hi havia una possibilitat, no del 100%, però sí força elevada, de que es pogués intentar el passatge un altre cop. És a dir, s'era entregat a la frontera, llavors normalment els gendarmes francesos no volien problemes, no sempre, ja dic, però era molt, molt probable que se'l deixés anar i que llavors es pogués reconstituir un altre cop una fugida, un altre passatge. És a dir, no era una condemna a mort en el cas de Walter Benjamin, la situació a la que es trobava. Sí que és veritat que Walter Benjamin tenia problemes de cor, molt probablement no es veia en situació de tornar a fer un passatge que li va costar un esforç tan, tan brutal. Però no era una condemna mort com el cas de la Jenny Kerr. La Jenny Kerr realment sabia que el dia següent anava a ser entregada als nazis, perquè ja era l'hivern el 1942. I jo penso que encara té llavors una dimensió de dramatisme afegit. Però està bé que hagi tret el cas de Benjamin, perquè clar, sí, és cert, Benjamin va ser un gran filòsof, la Jenny Kerr és una persona anònima, però no estaria malament que s'afegís també la història de la Jenny Kerr, no sé, es vinculés d'alguna forma a la història del Walter Benjamin, perquè la història de Walter Benjamin la coneix tothom i no veig cap motiu perquè no tingui una mica més de difusió al cas de la Jenny Kerr, que va ser de fet força més greu i més dramàtic. Bé, veig que no hi ha cap més pregunta. Moltes gràcies de ser aquí. La Rosa Sala, mirarem de que torni en el proper any, perquè ens pot explicar moltes coses. Moltes gràcies per ser aquí. Gràcies.